S'han sumat al Pacte Social per l'Aigua Pública, igual que han fet a Santa Coloma de Gramenet, Igualada, Girona o Lleida. Adherir-se al document implica apostar per una gestió pública transparent i participativa del cicle integral de l'aigua. L'Associació per l'Aigua Pública i la plataforma Aigua és Vida demanen així el suport de forces polítiques, sindicats i entitats del teixit associatiu. En els darrers anys s'ha obert a Catalunya un debat sobre la remunicipalització de l'aigua, un debat que ha entrat en la campanya electoral. Des d'ara fins al 2025 hi ha gairebé 90 concessions de gestió de l'aigua privada que finalitzen i que, per tant, aquest és un debat que estarà molt viu en molts dels municipis. CUP, Comuns i Esquerra s'estan comprometent amb la gestió pública i democràtica a tots els municipis on hem anat. En canvi, veiem com Junts per Catalunya i Partit Socialista, depenent dels municipis, s'adhereixen en alguns, d'altres no. I per últim, Ciutadans i PP no estem obtenint resposta a cap municipi. De fet, actualment, un 70% de la població catalana rep aigua d'una empresa participada per Agbar, la meitat dels municipis catalans i els més poblats. Des de l'Associació per l'Aigua Pública insisteixen que grans companyies com Agbar fa anys que posen pals a les rodes a la remunicipalització del servei en baixa a través de la judicialització. A Barcelona, per exemple, s'espera una sentència del Tribunal Suprem que podria accelerar el procés de recuperació de la gestió pública a l'àrea metropolitana. Doncs els darrers 16 mesos han presentat 9 recursos en contra de la consulta i la pregunta que volem que es desenvolupi a Barcelona perquè la gent pugui opinar sobre la gestió de l'aigua i puguem decidir entre totes quina és la gestió i el model que volem. Sospiten que Agbar no vol reduir el volum de negoci. Segons les darreres dades disponibles de l'Institut d'Estadística, el volum de negoci del sector del subministrament de l'aigua, del sanejament i de la gestió de residus a Catalunya frega els 4.000 milions d'euros anuals. Eduard Querol, TV3 Barcelona.